Schieß, wie Tod
Per ventura, gran escriba, conegueu allò que es parla pel nostre Jerusalem? Sabeu que no hi ha paraula pel matí, la nit o l'alba, on no lluïsca la fe en el Messies del cel i la ciutat de Belén? Tal, conec. I és evident que en l'aire l'esperança vibra, ressona i sent suau calor en la meua ànima. Cert tremor, certa enyorança, desusada pau i calma, santa inquietud de Yahvé. I dis-me, doncs, hi ha per què? No preguntes a l'amor, ni mai al teu cor qüestiones, que, sense raonar, l'amant, avorrit de viure estones, vol retrobar-se en l'amada. Tant si ve freda la nit i allà sol, neu o rosada. Sense raonar, la flor, quan es naix la matinada, obri presurosa el cor i el seu perfum ens exhala. Cortesà, recorda-ho bé, no et rigues d'aquesta fe, ni mai al teu cor qüestiones que amor, perfums i raons tu saps bé, bon cortesà, com a joguets del vent són. Cert, escriba, bé has parlat, però tanta complaença em confundís i et confesse, humillat per tanta ciència, que jo no espere el Messies, que no crec en sa presència. Gran ceguesa la de l'home, gran torpor i no sapiència. Oblideu que el mar és mar, encara que no vulguem. Oblideu que és en l'absència, quan a Déu amb humilitat se li ama i reverència, com bé va fer Abraham a l'escoltar sa consciència. Arribats els temps ja són, ara moment i saó d'acomplir les profecies, que esta pau i esta impaciència presagis són del Messies i efectes de sa presència. M'imagine que parlàveu. Del tema que avui ocupa tot arreu Jerusalem. Escriba, dis-me, no és cert que estàveu parlant del Messies, d'un capdill encobert entre núvols de quimera, de rumors i profecies, i segons diuen els llibres, sols a la mort de per llei. Escriba, dis-me, no és cert. Contesta, aquí és el teu rei. Veritat digueu, Herodes, i en veritat respondré que algo hem estat comentant
sobre l'anomenat Messies i la ciutat de Belém. Majestat, res vos dec jo amagar. L'assumpte és ben notori i el poble des de fa dies del Messies vol parlar. I tan burdes totxeries. Creu l'escriba d'un gran rei? Majestat, arribats els temps, ja són, i com ja vos dia abans, ara moment i saó de que avui la profecia done al meu cor raó. En causa el teu assentiment. Una alegre compassió. Tal volta el presentiment de que els llibres són i que en la teua esperança no hi ha més que de raons. Per això, gran escriba, si per tu emplaçat jo soc, en ma cort i per ma vida, escolta'm bé i a poc. També jo emplace el teu Déu. Així doncs alça la veu cap al cel i les estreles, i a tu et dic, si estàs en elles, que no em fa cap por ese nom teu, ni jo tem el teu poder. Aplegue a tu el meu desafiu, Messies, rei d'Israel. I allà on sigues, sàpies que de tu es riu Herodes, rei de Judea. Sers majestats de l'Orient, Melchor, Gaspar i Baltasar, demanen audiència al gran rei Herodes de Judea. Qual demanes ha de ser. Concedida està l'audiència. Ves i anuncia en bona llei que sa majestat, el rei, als teus reis dona quiescència. Guàrdies, aneu prestos a la porta. Espavileu, aragans, que venen grans personatges.
només per retre homenatge a Herodes, el rei més gran de tot el món i els confins. Vigileu tots els camins. Que vinguen els meus criats, tots els servents i serventes, perfumistes i perruquers, els barbers i les donzelles. Que ens maneu, gran majestat, llestos estem per servir-vos. Empolir el meu aspecte. Poseu tota l'atenció, tota cura i mirament, els millors perfums d'Aràbia, velluts i rics ornaments, i les joies més adients, com requerits l'ocasió. El dia és excepcional, com els reis que avui ens visiten. Porteu-me el sceptre real.
Saluden a tan gran rei com Herodes de Judea, ses majestats de l'Orient, Melchor, Gaspar i Baltasar. Que siguen benvinguts, uns reis de tan alt llinatge, per tot el món coneguts. Vostra sapiència és missatge, des d'Orient a l'Occident, des de Pèrsia fins a l'Hispània, tot arreu del món present. Que el meu palau en el viatge siga per a la set font i un llit per al cansament. Esgotats per tantes nits, pas la pluja, el fred i el vent. Així doncs, descavalqueu, benvinguts sigueu tots tres, Melchor, Gaspar i Baltasar. No vos ha de faltar res. Us oferisc un bon vi, menjar selecte sense fi i, a més, una bona llar. Que quan a portes reials más d'altres reis ens criden, no és favor el ajudar-los, no. No és favor, és cortesia. Com així jo vull honrar-vos, vull rebreu de rei a reis homenatge i pleitesia.
agraïts quedem, veient que a Jerusalem, després de tan gran caminada, un cetre amic trobem. Melchor et desitja pau, Melchor et desitja bé. Salve, Herodes de Judea. El que et saluda és Gaspar, desitjant-te anys més de 100 en un continu reinar. Veritat és que hem sofert pel camí, calamitats i tota classe de penes, però part de l'ansietat que l'ànima m'afligia, ja ha rebut premi este dia davant tanta majestat. Salve, Herodes de Judea! Soc el tercer rei d'Orient, al que diuen Baltasar. Si a l'amor, amor és Déu, a la cortesia igual. I el que rendeix homenatge i usa el temps sempre reial, acatament i homenatge rendeix també Baltasar. Bé parleu, reis de l'Orient, com correspon en veritat a tan dignes personatges. Més, digueu-me ja a l'instant el motiu de tan llarg viatge i si en les meues mans està el remei a vostres penes. Demaneu-me sense por, que donar-vos jo sabré compliment en les mans plenes. Venim prets des de l'Orient, en busca del desitjat, del Messies ja promès per estels i per profetes, i és per tots i totes esperat. Sabem que ja ens ha nascut i per voler-lo adorar no importa el fred ni la neu, sinó quan te vas trobar el bon rei de tots els judeus. Un estel des de l'Orient ens guià a Jerusalem, on està qui rei de reis i per tot el llarg dels segles serà per el nostre bé. Com digueu? De qui parleu? Era el rei de tots els jueus? A mi? A Herodes, pregunteu. Per aquell que els profetes van anunciar segles fa, que ens hauria de nàixer a la terra de Judà. El Salvador del món, Déu d'Abraham i Isaac, de Moisès i Salomó, i l'home, en molt d'amor, del pecat el salvarà. Per aquell que, siguent home, sense deixar de ser Déu, a tots dos satisfarà. Ell no coneix cap color, ni pobresa ni riquesa, ni frontera ni baixesa. Ell és el Déu de l'amor. Escriba, contes tan pronte. On deu això succeir? Que ens ensenyen les escriptures. Lloc exacte deuen dir. Majestat, el Messies a Belém algun dia naixerà, pues així escrit està per el profeta Miqués. Escolteu amb atenció.
I tu, Belém de Judà, no la més menuda eres en terra de promissió, que de tu apareixerà el gran capdil d'Israel, el que guiarà el meu poble i serà de reis al rei. Així doncs, aneu a Betlem. Ja heu sentit la profecia. I quan l'infant trobeu, torneu a Jerusalem, que Herodes també ens guia a adorar a tan gran rei, amb presents tots a Porfídia. Llarga l'espera de ser. Llargues les hores i els dies que impacient resta ací Herodes per poder contemplar el Messies, rei d'Israel verdader. Aneu en bona hora els tres, Melchor, Gaspar i Baltasar. Déu et guarde, rei Herodes. Melchor et desitja pau, Melchor et desitja bé. Pues jo, anomenat Gaspar, et desitge anys més de 100 en un continu regnar. I el tercer rei d'Orient, a qui diuen Baltasar, felicitats i ventures més que estels pogués contar. Salve, Herodes de Judea! Llarga l'espera de ser. Llargues les hores i els dies que impacient resta ací Herodes, perquè sàpia el món sencer, des del llevant al ponent i des d'Orient a l'Occident, que sols hi ha un rei verdader en terres de la Judea. I sóc jo, Herodes el Gran, que quan l'infant veja no existirà brasamant que tinga força bastant per salvar Etxarralea. També jo aniré a Betlem, però no per adorar-lo, sinó més bé a matar-lo! Així doncs, reis de l'Orient, aneu de pressa i confiats. Amb de bo vos bufe el vent i cap a l'infern vos emporte. Sí, aneu en mala hora els tres. Vosaltres, palatins, cortesans i favorites, escribes i ballarines, que lluïu domassos fins, dulç, velluts, perfums d'Aràbia, que beveu tots dels meus vins sense mereces ni l'èuia. Vosaltres, sacerdots, que despieu pellingots abans que este rei regnara, i ara lluïu roba fina, que mengeu els meus menjars sense mereces ni el pa.
I a vosaltres tots vos dic que sóc jo, el gran Herodes. Sóc i seré el vostre rei. Cap altre sobre mi regnarà en la Judea. I per què mai dubteu del que diu la meua veu? A la gran Sibil Annea sentireu profetitzar. Annea! Que vinga Annea! Que vinga sí, sense tardar! Ja. Así estic, rei i senyor, com sempre per a servir-vos. Què voleu d'esta endivina que als vostres peus, com un gos, sempre la tindreu captiva? Alça't, bruixot! Ànima en pena, deixa't de falagueries. Parla, socio, pregunte, i no digues totxeries. Majestat! Este és l'assumpte. Pregunta als estels aviat si hi haurà algú més gran que jo, que ha de ser del meu regnat. Sigues llesta i parla prompte. Qui? Com Herodes el Gran. No vuiguera, majestat. No sé si dec. Em fa por la veritat. Parla pront, endevina. No tardes que et va la mort. Estàs jugant-te la vida. Senyor, jo sols dic el que veig escrit. Més enllà de les estreles. Més enllà del meu destí. Ha de vindre. Ja està així. Un rei nomenat Messies. El veig somriure entre balles. Entre bolquers d'uns 10 dies. En un pessebre pareix. Sí, és el Salvador del món, el gran capdill d'Israel. És sense dubte del rei, el rei. També tu delires, bruixa. I a tots m'heu abandonat. No feu cas d'esta vehement, soldats! No! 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 Herodes! Ja no et tinc por! I vull te dir la veritat! I sóc lliure com el vent! I per molt que tu no vulguis, prop la fi del teu regnat, la història t'ha de jutjar! Jo
xiquets, com un exemple de maldat. Un bon mal civil o no? No! Són els estels i no jo qui et faran veure la fel que t'ha de dur el destí. Un destí horrible i cruel. Jo tan sols sóc el camí. Escolta! Escolta-me! El que de tu algun dia la història ha de dir. That's it.
Va pare? Res portes, mira'm ací amb les mans buides, sols en queden pell i ossos, nits de por i por dels dies. Alforges plenes de nous, dels profetes i el mesies. He portat pels vells camins, sembrant terres amb les vides. Bona ha segut la collita, nascuda d'aquelles lluites. Tots venen per adorar-te, sabien que avui vindries. Paraula. Poc una dona pot ser. El fang que el posa a la terra, la paraula el gonja bé. Jo amb argila, sue i pere per fer un simple peixer. Sols arriba terrassaire, Déu no vol que siga més. Però t'oferís la tassa on Maria sopes fer. Sé que sóc fang i paraula, què més una dona pot ser? Burumballes de madera, paraules són del fuster, que per l'aire van i venen con la flor de l'ametler. Si de tu la meua boca parlara més mal que bé, Burumballes repetia paraules com de paper. Avui nascut la meua casa, avui nascut la meua fe, Burumballes repetia paraules són del fuster. Aprofundint en la terra, nosaltres som llauradors i en ella sempre enterrem del nostre cos els suors. Com la terra és agraïda perquè en amor la treballem, la suor transforma en panses el treball en ametler. Mai la terra és sols la terra, bresols i mortalla és. Fruits, amor, lluita, misèria, de tot un poc el portem.
la vela al vent, navega la meua barca. Onetes porta la mar, onetes d'espuma blanca. Jo no sóc de terra ferma, jo sóc expert tirant sàcia, en el mar de Galilea o en el riu que faça falta. Peixos et porte, Messies, per a torrar a la brasa, per alimentar ta mare, bona cosa de llet faça. Teixint i teixint la llana que es porta el bon pastor, abriguem els nostres cossos del cruel hivern, la fredor. Bolquers et porte, Maria, 3 bolquers et porte jo, que he cardat molt bona llana en la darrera tardor. A mi no em queden paraules, el meu cos és pur tremor. No tots els dies de l'any veu a Déu un teixidor. Les llums aquelles de l'altre costat. Què fem? Les podem apagar després? Ho dius per a... O les bolquem? Perquè vaig a l'Àngel. Quan vaig a l'Àngel que fas la fosca... que les podem parar. Després? Una volta que quan els reis arriben, apagar-les. Tu m'avises? No, t'avisa ell. És antes de que vaig... Clar, és que si no es veu tot el que fan el meu germà i allí. Quan acaben els reis, no? No, quan acaben els pastorets les apagueu. Trobe jo, no? És que fan massa calor per amunt i el foc no lluirà. Esta vesprà, per ceguesa, et vaig negar la posada. Et vaig deixar contra el vent, la pluja i la descampada. Quan apenes has nascut, quan apenes es naix l'alba, abans que el pollastre cante, plore jo amb tota l'alma. No sabíem el que fèiem, no van saber què passava. Perdó et demane, Messies, esta és la clau de ta casa. Ferida vas de pluja i sol, gemecs del vent, sendes velles, pasturant per estes valls ramats de cabres i ovelles. Ferit vas d'amor i fe, d'amor per saber que eres el Messies dels meus pares, que anunciaren els profetes, de fe per saber que nasqueres d'on naixeren les promeses, et porte formatge i llet, acerta amb aquestes ofrenes. La de Agnus? Sí.
nen i Messies, des d'allà on trenca l'alba. Melchor en diuen, i llits tot fenomen que al cel passa. De prompte nasqué un estel en la nit clara de saba, senyal certa que d'un rei el naixement anunciava. Rei, estel, ja tots dos són uno, s'ha complert l'esperança. Un Déu, un poble, una fe, una pau que a tots abasta. Tan sols et porta or, que poca cosa et porta. Recorda-te'n de Melchor. Sols quan no queden paraules comença l'home a parlar. Si el silenci t'és homenatge, respecte, fe i amistat. Sabem que has nascut tot brut de palles a la fredor d'emportar. En sorpresa mira el bou, la burra en docilitat. Gaspar en diuen, i pensa el vore Déu plorar, quan t'embruta la soberbia, quan llama la humilitat. Silenci jo et vull donar, i un poc d'encès d'Abissínia, no t'oblides de Gaspar. La nit de la meva pell, negra mare, negra cuna, em diu que carbó vaig néixer. Et sabeja, cel sense lluna. Que breu és la pell de l'home, el temps d'un bes només dura. Quant d'home vaig a sa pell, quant d'amor, quanta amargura. Deixa'm que et diga, amorós, que tens la color molt pura, que el que importa és la tendresa, pell per pell, eixima una. Mirra voldria frenar, mirra olorosa de l'àvia, beneeix a Baltasar. Gràcies vos done, senyors. Gràcies vos done, senyors, per vostra reial visita i per totes aquestes llaors que el nostre infant vos concita. Sols sóc un pobre fuster, de la llei molt temerós, que per complir-la a Maria li ha arribat en este dia l'hora i el moment de rebre el nostre fill en un pesebre. Gràcies vos done, senyors. Majestats, jo no sóc digna d'honors, no mereix tan gran virtesa. De que Déu es fixa en mi, donant-me esta criatura. Un Déu que ha volgut ser fill, un fill que no vol ser rei, i que ens somriu amb tendror, fins que de tant d'amor a l'home fa amic seu. Gràcies vos done pels reis, per vindre a aquesta humil cuna. Deteniu-vos, reis d'Orient,
Melcior Gaspar Baltasar. I, abans de nou cavalgar, escolteu la meua veu, vos parle en nom de Déu. Per Palau n'heu de passar, com Herodes vos va dir, sols vos volia enganyar. Busqueu un altre camí per tornar a vostra terra, que eixa rabosa de rei, eixe monstre de crueltat, sols desitja amb ansietat matar a l'infant de Déu. Escolteu la meua veu, Melcior Gaspar Baltasar. Per Palau n'heu de passar. I tu, Josep el Fuster, home d'extrema bondat, gran justícia i obediència, escolta amb fidelitat a Déu una volta més. Pren el xiquet i Maria, i abans que aclareix el dia, sense girar el cap per res, a Egipte tot prest camina. Vosaltres, xiquets de gat, que heu vingut per adorar al Messies Salvador. No oblideu mai que l'amor vos farà per sempre lliures. Que vos beneïsca el Déu nascut en este portal i que sempre el vostre cor visca la fe de Nadal.